vull fer una tasca que sempre fem a les jornades, i és la presentació de les actes de la jornada anterior. Ara fa més o menys un any, exactament 10 mesos i mig, es va celebrar la jornada anterior a Vinaròs. Sempre s'ha publicat les jornades en llibre. És la primera volta que no ho publiquem en llibre, però s'ha publicat en CD. Els ponents i intervenents tindran el CD i a partir de la setmana que ve el podran vostès consultar en la pàgina web de l'acadèmia. Com passa el llibre que ara no tenim davant, però que presentem, les actes de la 8a jornada, que vam fer a Vinaròs, com sempre és un llibre voluminós, amb diversos articles que tracten naturalment tots de la toponímia. Recull les tres conferències que s'hi van dictar, l'estudi toponímic de les partides de Vinaròs, anàlisi i sistematització, la normalització i regularització toponímica des de l'administració local a càrrec de la tècnica d'allà de Maria Josep Arallo i després la conferència Lèxic i toponímia a la diòcesi de Tortosa del professor Lluís Gimeno. També apareix un treball molt interessant sobre els hidrònims, els topònims de l'aigua, material didàctic per a l'estudi dels hidrònims, que és un test que s'ha aprovat a l'escola i per una Maria Teresa que acaba de publicar ara també un llibre sobre la toponímia d'Onda. Al mateix temps, es va aprofitar la jornada per a presentar les activitats de l'Acadèmia Valenciana respecte a la zona, que també s'hi ha publicat, i per a presentar els fullets que ara vostès trobaran així. Com per exemple, n'hi ha un treball, l'aprofitament didàctic dels llibres de la sèrie Toponímia dels Pobles Valencians, que és el que ara presentaran. A banda d'això, també tenen vostès articles sobre el recull toponímic de Benicarló, de la Jana, d'Herbers, de Cervera del Maestrat, etc. També el nostre visitant valencià ja d'adopció, Ventura Castellvell, que ens acompanya en totes les jornades, ara va presentar l'antroponímia de la visita pastoral de l'any 1314 a la comarca dels Ports i la tinença de Benifassà. A més, n'hi ha estudis interessants sobre les capitals subterrànies de la tinença Benifassà i dels Ports. Està l'article de l'especialista Honorat Ros, especialista ja en els noms d'animals, que presentarà la sotòponins de les comarques del nord del País Valencià, els Ports, el Maestral, el Baix Maestral, el Calatent, la Plana Alta i la Plata Baixa. Ja ho veurem després, a vesprà parlarà també del mateix tema, però respecte a l'Horta, etc. A més, com sempre es feien les jornades, s'invita especialistes d'altres zones i tenim la recerca toponomàstica en les àrees de frontera lingüística de Xavier Giralt i el lèxic del Maestrat en els topònims dels pobles de Fontdenguilla i la Vall d'Uixó, que encara que no és de la comarca. Bé, no vull fer-me llarg. Pràcticament tots els articles, totes les ponències que es van llegir s'han publicat, excepte alguna, que passa sempre, n'hi ha algú que no acaba a temps, perquè és la revista més puntual. No conec a ningú, ni a la universitat, ni en cap lloc, que hi pugui ser tan puntual com ells les actes, gràcies a l'esforç dels tècnics lingüístics de l'Acadèmia Valenciana de la Unitat de Recursos Lingüístics. Per tant, a partir d'ara vostès podran tindre una publicació més, a mi se ven, tot igual, com si foren llibre, però ja en el CD. Per tant, moltes gràcies i que siga profitós. I ara ja passem a presentar comença Mireia Mora, els dos intervenents, que presentarà els fullets de l'Horta, fullets d'Aldaia. Crec que n'hi ha uns 20 fullets de l'Horta. Crec que és la comarca que més en té. Després, al final, jo diré una paraula només, no tindrem més temps, per a dir de Mislata, que és l'últim que es va fer, l'anteventúltim de l'any 2010, i ara, en la paraula, Mireia sobre Aldaia i després Llevata sobre Paterna. Moltes gràcies. Ja pots començar, Mireia. No he presentat a Mireia ni a Llevata, però són els autors dels fullets, són els autors dels fullets. Hi ha antics especialistes d'onomàstica. És així? Ah, sí, però... Això de voler anar a presa. Sí, podem ser aquí. Hola, bon dia. Avui fem la presentació del fullet d'Aldaia publicat amb el número 186 dins de la col·lecció de toponímia dels pobles valencians
que edita l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb la col·laboració de l'Institut Cartogràfic de València i, en aquest cas, de l'Ajuntament d'Aldaia. Del recull de 162 topònims, destacaré en primer lloc el topònim major Aldaia i després aniré analitzant els topònims que trobem dins del terme. Aldaia és un municipi de l'Horta que va ser inicialment una alqueria musulmana enclavada dins del terme de Quart. Aquestes dues poblacions varen estar unides fins al 15 de novembre de 1798, quan el monestir de Poblet, de qui formaven part, va dividir els termes. Tot el món està d'acord que l'etimologia del topònim Aldaia és aràbiga, Adaia. Tot i que hi ha unanimitat en l'etimologia del nom, se li han atribuït interpretacions diferents com la de Ramon Martí en el Vocabulista en Aràbico del segle XIII, on diu que significa l'hort, mentre que en suplement o diccionaires àrabes de Dossí i en noms aràbics de lloc de Carme Barceló ens parlen de llogaret o poblet. Segons Coromines, el significat de l'hort o el camp és el més antic, apareix documentat ja en el segle IX, però el de llogaret o poblet és el que més s'ha generalitzat. Els topònims que trobem a Aldaia els se separa per tipologies. Els topònims que trobem a Aldaia els se separa per tipologies, per tal de seguir un ordre. Aquest estudi pretén explicar els orígens dels noms de lloc motivats pel tipus d'edificacions, pel sistema de reg, l'agricultura del terreny, animals, vegetació, fites i vies de comunicació i colors. Aldaia és un poble tradicional de l'Horta de València i això es veu reflectit en els topònims referits a les edificacions típiques de la zona. Trobem topònims que es refereixen a edificacions de poblament típiques de l'Horta, com són Caseta del Tio Carmel, Casota de Fèlix el Carpio, Alqueria Doloris, documentada al segle XVIII, possiblement siga el cognom del seu propietari, però també és coneguda com Alqueria Dolores, denominació provinent d'una deformació popular, o el nucli de població conegut com Les Barraques, unes cases construïdes als anys 50 per als immigrants de Valverde del Júcar que hagueren de traslladar-se arran de la construcció del Pantà d'Alarcón, al seu terme municipal. Dins d'aquest grup trobem partides que tenen l'origen en aquest tipus d'edificacions, com són el Masset dels Flares, el Masset Roig, l'Alquerieta, la Casota o la Venta de l'Aire, nom que fa referència a les peculiars condicions climatològics del lloc i dona nom a la venta. Un altre grup de topònims que ens indiquen les característiques d'aquest municipi de l'Horta són els que formen part del sistema de reg, un sistema molt comú en els pobles limítrof on les ramificacions de la séquia principal que porten nom de dia de la setmana indiquen el dia en què passava l'aigua per a poder regar els cultius. Així tenim els següents braços: el braç de l'Escorriola, de Trullets, de Vila, del dilluns, del dimecres, del dissabte, del diumenge, del divendres, del divendres de Quart, del Roi de Toneta, del Roller de Coeta, del Roller de Forà i el Braç Forà. Com podeu veure en les imatges, són uns monuments dedicats als braçals que passen per baix. Tots aquests arrepleguen l'aigua de la séquia del Comuner, també coneguda com el Roller de Gràcia d'Aldaia. Com a curiositat, comentaré que tots els dijous a la plaça del poble se celebrava una sessió on es parlava sobre les qüestions que afectaven al rec d'esta séquia i si hi havia algun xui, igual que feia el Tribunal de les Aigües de València. Esta séquia arreplega l'aigua de la séquia de Benàger, un topònim on es veu la presència àrab d'esta alqueria musulmana que va ser Aldaia, on el mot ben en àrab significa fill. Per tant, el nom fa referència a una família amb el nom personal àrab Nagar. Pel que fa a l'agricultura i al terreny, també destaquen algunes partides per les seues peculiars característiques allunyades d'un relleu planer típic de la zona. Tot és horta i pla, per tant, el que destaquen són el secà i els alterons. Com a exemples més destacats, tindríem la partida del secanet, nom que li ve donat perquè era una extensió de secà,
que per la seva altitud impedia que plegara l'aigua de rec. No obstant, per esta característica, el cultiu més habitual en aquest bancal va ser el raïm. La partida de la muleta, que vindria del diminutiu de mola, tosalet, perquè pareix que siga molt alt, però és l'efecte que dona l'estar un poc més elevat a la resta de partides. Les penyetes, anomenada així per l'existència d'uns massissos de pedra de poca consideració. L'aleta, el nom li ve donat per l'elevació que presenta el terreny amb la forma de les aletes que es fan per regar quan l'aigua no pot pujar. L'alter, una zona més elevada de l'horta i en l'actualitat enclavada dins del poble. L'alteró, que com el seu nom indica fa referència a un altet, una elevació pronunciada del terreny. Les bases, també coneguda com la folla de quart, que presenta un relleu estrany amb un desnivell irregular que al ploure molt s'inunda i forma unes bases de diferents magnituds. La folla, nom que li ve donat per la forma que presenta i estar per baix del nivell de la resta de partides que l'envolten, i la lloma, per la forma del terreny inclinat i costerut. I fent referència al terreny típic que abasta diversos termes de la zona, tindríem el Pla de Quart, una planura molt extensa que, com el seu nom indica, fa referència al municipi de Quart de Poblet. Esta partida, en segles passats, va ser l'escenari d'enfrontaments entre ells. Cal destacar la batalla de Sant Onofre durant la Guerra de la Independència Espanyola contra les tropes de Napoleó en 1808. Per una altra banda, hi ha uns topònims motivats per diferents animals, com és el cas del Pont dels Cavalls, un pont de pedra construït en 1880 per a poder creuar amb els carros de la Rambla de Pollo. La partida del Perdiguer, nom que li ve donat perquè era una zona de caça de perdius. Podríem incloure dins d'esta categoria la partida del Pessebret, que fa referència a un lloc on els animals menjaven, i el Bobalar, una zona reservada i delimitada per al pasturatge del ramat del poble. En un primer moment, sols existia un territori com a Bobalar i es trobava al terme de Quart. No obstant, els veïns d'Aldaia es varen queixar i plantejaren un pleit contra el monestir de Poblet i la població de Quart. Per reial audiència de València, el 10 de maig de 1737, Aldaia va aconseguir tindre el seu propi Bobalar, que va ser ampliat posteriorment l'any 1745. En un altre pleit de 1759, les dues poblacions aconseguiren poder pasturar fora dels límits marcats. Pel que fa a la vegetació pròpia de la zona, també ha tingut un gran impacte i s'ha conservat en alguns topònims. Així deu el seu nom la partida del Coscollar, que és la partida més gran del terme, per l'abundant presència de coscoll. La partida de la Garrofera dels Lladres, coneguda també com la Garrofera del Bou, esta partida rep el nom d'una garrofera que hi havia amb unes característiques peculiars i d'unes dimensions enormes. Es trobava pegada al motor de Sant Salvador, que tenia parallamps, però no va poder evitar que un llamp caiguera en la garrofera i la incendiara. La garrofera ha desaparegut, però es manté viva en el nom de la partida. La vegetació de piteres i mates altes eren les causants del topònim de la Mata dels Nucs i la presència dels canyars prop de les séquies donant el nom a la partida del Canyaret. Uns altres motius que han tingut rellevància i han popularitzat el nom d'algunes partides són fites i vies de comunicació, com la Creu de Terme, que indica el punt de divisió dels termes de Xiva, Torrent i Aldaia, i que ha donat nom a la partida de la Creueta. Actualment, sols queda el pedestal de la creu. Un altre element molt significatiu ha sigut una pedra enclavada en l'horta, que és la que té a la imatge, que servia com el seu gravat, encara es recorda, per a prohibir el pas a totes aquelles persones que no foren propietaris d'aquestes terres. Esta pedra de grans dimensions, col·locada en l'any 1888, va donar nom a la partida de la Pedrota. Així també tenim les partides del Pont Nou i el Ponte de Plata, partides que van rebre els seus noms per dos ponts antics que ja no existeixen. El color també ha sigut un element motivador per a alguns topònims, com són el Masset Roig, la Caseta Blanca, també coneguda com Casita Blanca i Casa Blanca, la Baida, una altra paraula d'origen àrab que significa blanca, i el Cinturó Verd, que és la zona d'esplai que separa el poble de l'Horta. És un topònim més recent i faria referència a la forma en què es veu des de l'aire i el color dels seus jardins. Com sol passar en tots els reculls, hi ha topònims més transparents i altres d'origen més incert, que poden tindre interpretacions diferents.
Per això voldria parlar també de dos partides importants com són l'Escorriola i la Mortera. L'Escorriola és un topònim documentat al segle XVIII i alguns autors s'apunten a una afinitat amb Corriola, varietat dialectal de la Correjola, una herba molt mengívola per al bestiar, i d'altres amb Escorrentia, sèquia però on l'aigua sobrera de la regada se'n va al riu o a la mar. Pel que fa a la Mortera, alguns estudiosos indiquen que podria estar relacionat amb el morter, un instrument per polvoritzar amb una massa, per la forma fonda i profunda del terreny, o amb mortera, relacionat amb la murta, amb la planta, perquè la murta sol aparèixer sovint en els barrancs i llocs per on passa l'aigua, i en aquest cas el barranquer dalt d'allà ajudaria a la creació d'aquest tipus de vegetació. També hem dubtat a l'hora de la normalització d'alguns topònims, com són el cas de la paret de Cantà, que passa a la paret de Cantada, o la canyada de Peque, que passa a ser la canyada de Peque. Hem trobat un castellanisme que ha perviscut i s'ha adaptat normativament, és el cas de la partida de Pocopan, nom que li ve donat pel poc rendiment que es treia a la terra i les escasses collites de forment. Cal parlar de la partida dels fornells, coneguda també com els forneig o els hornillos, que apareix documentada al segle XVIII, amb la forma hornillos sense H. El nom castellà crida molt l'atenció i es pensa que podria vindre d'una castellanització administrativa. La raó de tot plegat podria basar-se en la vegetació baixa i l'abundància de carrasques i garroferes que hi ha en esta partida i que permetia una important activitat carbonera. En conclusió, com hem vist, cada topònim té el seu origen, en alguns casos més clars que en altres, però tots ells són representatius d'una part de la memòria històrica d'Aldaia que hem arreplegat en este fullet. Moltes gràcies. Exposició. Ara té la paraula el senyor Alejandro Llabata, que farà exactament igual de puntual. Sí, no, ara. Bé, com anava dient, és el que ha fet la rèplica toponímica de Paterna. Hem de dir que la vila de Paterna pertany a la comarca de l'Horta i que es troba a 5 quilòmetres de la capital, a la ribera esquerra del riu Túria, el qual recorre longitudinalment la zona meridional del seu terme municipal i actua de separació natural entre els pobles veïns de Manises i Quart. La superfície del terme municipal és de 44 quilòmetres quadrats i presenta una forma allargada perpendicular a la línia de la costa, en direcció nord-oest a sud-est, amb una distància entre els extrems pròxima als 11 quilòmetres. En primer lloc, parlarem al voltant del topònim Paterna. En primer lloc, començarem parlant del nomatge del poble, Paterna. Es tracta d'un topònim que no compleix les lleis fonètiques del valencià a partir del llatí clàssic, sinó que des de la llengua mare ens arriba a través del parlar mossàrab. Així es tractaria d'un mot patrimonial, d'un residu mossàrab i no d'un cultisme llatí pròpiament dit. I això és degut a que no existeix una diptongació de la E en IE. És normal perquè aquesta diptongació es produeix en la evolució llatina castellana i no en la valenciana, en la qual es manté. No hi ha una sonorització de la T llatina intervocàlica en D, Paterna, Paderna. L'evolució del mot hauria sigut Paderna, com és el cas dels topònims Villapadierna a Lleó, per exemple, o Paderne a la Corunya. El topònim Paterna, per tant, apareix registrat al llarg de la història a diferents documents, entre els quals el més característic podem considerar el llibre de repartiment, on es diu, en un apartat, es registra Artalus de Luna, el que diem de Paterna et Manésar. És a dir, Artal de Luna se li va adjudicar l'alqueria de Paterna i de Manises. Per tant, veiem que ja al segle XIII ja es parla de la paraula Paterna, tal qual la coneixem avui en dia. Respecte a les característiques generals de la toponímia de Paterna, es tracta d'una toponímia que partix d'un origen eminentment rural i que al llarg del segle XX, i degut a l'urbanització del terreny, s'ha anat transformant, sent substituïda moltes voltes per noves denominacions que no sempre han respectat la denominació tradicional del terreny edificat. És una toponímia tradicional que el poble l'expressava
en valencià, però que a la documentació administrativa dels segles XIX i XX es replegava en castellà, la qual cosa duia a terme una espècie de diglòsia en la mesura en què oralment era expressada en valencià, mentre que per escrit era en castellà. I així apareix el llibre del Padrón de Riqueza de l'any 1848, on s'arrepleguen els topònims tradicionals traduïts al castellà, si bé apareixen en valencià també uns quants, com per exemple Aiguamoll, Els Clots, La Tapieta, La Canal Fonda, etc. A l'hora de dur a terme la fulleta de Paterna, es va considerar convenient dividir la toponímia, així com els mapes que l'acompanyen, en dos blocs diferenciats. Per una banda, la presència humana i per una altra banda, els elements físics i les partides. Respecte a la presència humana, que seria el primer bloc, hem de dir que al llarg del segle XX el territori paterner ha experimentat una transformació notable, degut principalment al flux migratori que cap al nostre poble ha existit d'altres terres del territori espanyol, especialment de pobles d'Andalusia i de Castella-La Manxa, de tal forma que de 3.000 habitants que hi havia en 1900 es va passar a 67.156 a l'any 2014. Tot això ha influït en la radiografia sociològica del nostre poble i, per extensió, en la toponímia autòctona, i que podem focalitzar-ho en tres punts importants, que són els que tenim així a la pantalla. Una ascensió considerable del nucli urbà, una aparició de noves zones urbanes i construccions i construcció de polígons industrials. Respecte a l'ascensió considerable del nucli urbà, hem de dir que dins del nucli urbà trobem diferenciades en les següents zones o barris. La zona centre, barri Campament, barri de Santa Rita i barri Alborchí. Al respecte, hem de dir, volem fer menció especialment a la paraula del barri Alborchí, destaquem per la seva etimologia aquesta última paraula, que al segle XIX es tractava d'una partida, la partida d'Alborchí, i avui en dia du aquest nom un barri, un parc i un carrer. Aquest barri fon per on es va expandir el municipi pels anys 50 del segle passat degut al flux migratori que hem comentat abans. Etimològicament, segons replega el Rafael Alfonso Barberà, la paraula Alborchí prové de l'àrab, derivat de Borj o Burj, torre. Aquest barri es troba a prop d'on està la Torre de Paterna i d'ací vindria la seva denominació. Lingüísticament, d'acord amb el professor Sánchez Guarner, el fonema àrab prepalatal africat sonor en posició inicial o medial es manté sonor, però en posició final té articulació sorda. La grafia, per tant, és sonora, però al tractar-se d'una zona, Paterna concretament, una zona de parlar apitxat, la parla autòctona ensorgeix el seu so. Hem de dir que hem vist escrita aquesta paraula de diferents formes, Alborchí amb CH, Alborchí amb X i Alborchí amb Y. La primera és l'expressió castellanitzada. La segona és la que replega el diccionari català-valencià-balear com a topònim, com a barri de coves subterrànies en la vila de Paterna. Al diccionari normatiu valencià hem buscat aquesta paraula i hem comprovat que no apareix. I des d'ací sí que considerem que seria interessant que s'introduirà aquesta paraula en aquest diccionari amb la grafia txe, que és la que oficialment apareix reconeguda i normativitzada per l'Ajuntament de Paterna. En segon lloc, aparició de noves zones urbanes, així com noves urbanitzacions, allò que abans eren zones rurals. Ja fora del nucli urbà distingim una sèrie d'urbanitzacions que s'han anat estenent al llarg del seu territori. El increment demogràfic de la població toponímicament ha fet que hagin anat desapareixent les denominacions tradicionals de les partides on s'han anat creant aquestes urbanitzacions, aquestes paraules soterrades per les edificacions i de les distintes denominacions dels partides. I amb el sorgiment de carrers, les denominacions del qual la major part de les voltes no s'adiuen amb els antics topònims. Al terme municipal es trobem, per tant, amb les següents zones urbanes i urbanitzacions, que són les que estem ben relacionades així a la pantalla. A la següent pantalla mostrem l'equivalència d'aquestes denominacions en el nom tradicional. I així parlem la partida de Terramelar, Lloma Llarga, el Bobalar, partida de la Coma, el Plantío, el Rabosar i la Canyada, en els seus equivalents, avui en dia Terramelar, Valterna, la Creu de Gràcia, Santa Gema, Casas Verdes, Barri de la Coma, el Plantío, la Canyada, Monte Canyada. Que moltes voltes aquestes denominacions, com hem dit abans, no s'adiuen amb la denominació tradicional i moltes voltes
han sigut castellanitzades per la pròpia construcció i per la pròpia situació del mercat. En tercer lloc, parlarem de la construcció de polígons industrials. A Paterna trobem una sèrie de polígons: el polígon industrial La Fuente del Jarro, polígon industrial Carretera d'Ademús, l'Andana, Parc Tecnològic de València i la Ciutat de Negocis Tàctica. D'aquests tres noms, el que destaquem i farem una xiqueta de referència és la del topònim del polígon industrial La Fuente del Jarro. Aquest topònim naix com a fruit de la castellanització. Al lloc on ara està ubicat el polígon industrial estava l'anomenat Barranc de la Font, lloc on hi havia un eiximent d'aigua. Allí hi havia instal·lada una font, la pedra de la qual portava el dibuix d'un pitxer i el rètol en castellà que deia Fuente del Jarro. En aquest cas, el rètol crea el referent toponímic i en l'actualitat la denominació oficial del polígon industrial és castellana, polígon industrial La Fuente del Jarro. Si bé s'han fet diverses propostes per a substituir el nom en castellà per un dels dos següents, Font del Pitxer o Font del Xerro. El primer seria la traducció literal del castellà i el segon seria la traducció més bé literal fonètica del castellà. El segon bloc de la publicació fa referència als elements físics i partides. Com hem dit abans, la superfície del terme municipal ocupa més de 44 km quadrats i es tracta d'una superfície suficientment extensa per a donar-s'hi una variada i rica toponímia d'arrelament tradicional, és a dir, uns topònims creats sobre la pròpia experiència i sobre la realitat del terreny, sobre els elements naturals fàcilment observables, sendes, ponts, assuts, rambles, que donen nom a partides i altres elements. Respecte al poblament, hem de fer ressò de la quantitat de casetes i de masos construïdes, la denominació de les quals prové o bé de la seva identificació, del propietari o pel seu nom o pel seu mal nom o per la partida on es trobem. Així hem arreplegat més de 30 noms de casetes i de masos, com exemple direm que pel nom trobem la caseta de Pere, pel mal nom trobem la caseta de Coto, per ofici la caseta del barber, per aficions comunes la caseta dels caçadors i per circumstàncies acorregudes la caseta de les desgràcies. Respecte a les vies de comunicació, hem replegat una ampla toponímia de camins, el nom dels quals deriven de la partida per la qual travessen o que es porten a dit lloc: Camí dels Fondos, Camí de la Corrucosa, Camí de l'Estació, etc. A més, hem de tenir en compte que el nostre municipi el travessa l'autopista A7, el bypass, la B30, el corredor comarcal i la pisada de Mus, la qual cosa ha fet que siga probablement un dels municipis més ben comunicats, si bé a costa de sacrificar partides i camins tradicionals. I en tercer lloc, farem referència a les partides. Al municipi hi trobem dues zones geosuperficials, Horta i Secà. No hi ha cap de criteri que les distinguisquen per els seus topònims més que els descriptius. I així hem de tindre en compte la mateixa experiència. Si parlem de la partida del Rabosar, l'experiència ens indica que estem parlant de muntanya i de secà. Mentre que si parlem de la Canal Fonda, estem parlant més bé de regadiu i, per tant, d'horta. I hem arreplegat una rica toponímia de partides, de les quals destaquem anem a destacar dos topònims. Un seria la Corrucosa, que es tracta d'una partida de regadiu, la partida de la Corrucosa, que segons Coromines sembla un nom emparentat amb el llatí corrugatus, arrugat, que en toponímia ha de tenir el sentit de terres aspres, terres arrugades. I en segon lloc farem referència a l'expressió Terra Canters, que es tracta d'una partida que en l'actualitat està absorbida pel polígon industrial La Fuente del Jarro. Segons la tradició oral, el seu nom es deu a l'argila que des d'allí s'hi treia per a l'activitat terrissera que es duia a terme al municipi en segles passats. Si bé la seva denominació tradicional ha sigut Terra Canters o partida de Terra Canters, sense preposició enmig de les dues paraules, al llibre de Padró de Riquesa de 1848 apareix denominada en castellà com a Tierra de Cántaros. Aquesta seria la meva exposició. Si bé en un segon m'agradaria fer una sèrie d'agraïments, que seria agrair la col·laboració de dues persones que m'han ajudat en la llavor de camp de replega de topònims. L'una seria
Mon pare, Julio Llevata Sancho, quien va a acompañar per tots els indrets del nostre poble, desbrossant topònims, y la otra, José Barres Gavarda, quien va a descubrir aquellos topònims o la memoria de mon pare ya no hi arribava. Per a ells, la meva gratitud personal y el meu reconeixement. Muchas gracias.